Àrees de promoció econòmica urbana. Aquesta és la nova eina dinamitzadora del comerç que es troba en tràmits administratius al Parlament. Reus vol ser la primera ciutat on s'implantin. Els avis i àvies per la llibertat de Reus s'han convertit en els grans protagonistes de la primera jornada d'autoinculpacions a Reus. Aquest matí se n'han registrat 25, el topall que permeten els jutjats. Aquesta nit se celebra la castanyada. Castanyes i panellets conviuen amb moniatos i cada cop en més llocs amb Halloween. A Reus es manté viva la tradició de les rifes de confitura i licors per Tots Sants. Les xifres de reciclatge al Camp de Tarragona tornen a demostrar que el Baix Camp suspèn de nou, mentre que el Priorat és la comarca que millor separa els residus, tot plegat sota l'atenta mirada de la Unió Europea. El Reus Deportiu Miró buscarà els 3 punts contra el Palafrugell aquest dissabte. Després de l'empat contra el Noia, els roig i negres buscaran refer-se davant el conjunt empordanès, una de les sorpreses de l'Hockey Lliga. Benvinguts al Notícies. Convertir Reus en un dels impulsors de les noves àrees de promoció econòmica urbana. Aquesta és la voluntat de l'Ajuntament i les entitats comercials que busquen portar a la ciutat aquesta eina de dinamització comercial que fa 50 anys que es treballa als països anglosaxons i per la qual el Parlament de Catalunya està enllestint un projecte de llei. Reus vol ser la primera ciutat on s'implementi aquesta nova eina. L'esperit d'emprenedoria a Reus xoca amb la crisi econòmica i les noves formes de consum. Molts negocis han hagut de baixar la persiana per culpa de la manca de vendes i algunes zones històricament comercials estan perdent vigor. Ajuntament i associacions de botiguers s'han donat la mà per convertir Reus en una de les primeres ciutats on s'implantin els apeus, una eina de dinamització econòmica que el govern català està legislant al Parlament. En essència, aquestes àrees de promoció delimitada recapten diners entre els comerços i botigues que tenen l'obligació de pagar una quota i a través d'un pla estratègic a 5 anys vista com a màxim, es busca dinamitzar la zona en qüestió. Aquest dijous la Cambra de Comerç està a l'escenari d'una xerrada de la directora general de Comerç de la Generalitat, que ha explicat a una vintena de comerciants els punts forts d'aquesta eina. Evidentment, podria ser Reus. L'APEU és un projecte de col·laboració público-privada i, per tant, sí, a l'àmbit privat, els locals comercials, els propietaris dels locals i els llogaters estan d'acord amb desenvolupar aquesta eina i si l'Ajuntament també ho veu com una eina possible, aquesta col·laboració público-privada, en el moment que es tiri endavant i que es promocioni, Reus clarament és una ciutat que pot ser pionera en aquest àmbit. Segons han confirmat a Canal Reus fonts de l'Ajuntament de Reus, el consistori està treballant colze a colze amb el Tom de Reus, la Unió de Botiguers i la resta d'entitats comercials per convertir el centre de la ciutat en un apeu el més aviat possible. En els propers mesos està previst que s'enllesteixin els tràmits legals al Parlament i que es pugui desenvolupar un pla estratègic per dinamitzar el comerç de la ciutat. També aquest matí i a la mateixa hora els jutjats de Reus eren l'escenari de la primera jornada d'autoinculpacions a la ciutat, una iniciativa engegada per Òmnium Cultural i les entitats Tacadoli, En Peu de Pau i Silenci Tarragona. Com en la resta de jutjats catalans, només han pogut registrar 25 autoinculpacions, després que la resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya així ho limités per possible perill de col·lapse als jutjats de guàrdia. Desenes de persones s'han concentrat aquest dijous abans a les 9 del matí per respondre a la campanya d'autoinculpacions, un acte que busca omplir els jutjats de Catalunya d'escrits individuals d'inculpació personal respecte a uns fets que consideren legals i legítims. L'objectiu és fer visible el malestar que hi ha contra la sentència. És una sentència que el que fa és jutjar tot el que han sigut el que és la llibertat d'expressió i el que és els drets fonamentals de les persones, no? Com és la llibertat d'expressió, de vot, de manifestació. Per això s'ha encausat i s'ha culpabilitzat en Jordi Cuixart per uns fets que tots els que estem aquí hem fet el mateix que ell. La campanya impulsada per Òmnium Cultural, Taca d'Oli, En Peu de Pau i Silenci, Reveleu-vos, ha reunit diversos membres del col·lectiu d'avis i àvies de Reus per la Llibertat. Des de l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'Octubre han denunciat la decisió del TCJ de limitar les autoinculpacions a 25 per dia als jutjats de guàrdia. És un atac més frontal
contra els drets dels justiciables, contra els drets fonamentals i contra el propi decret del 2005 que regula el funcionament dels jutjats de guàrdia, que el que diu és que en qualsevol cas, si el volum de treball és excessiu, s'adequaran altres funcionaris de guàrdia que seran compensats econòmicament i degudament, però que en cap cas s'estableix que es pugui limitar l'accés al registre per denúncies al jutjat de guàrdia o d'autoinculpacions. La setmana vinent està previst que aquestes jornades d'autoinculpacions es repeteixin a Reus i també arribin fins a Cambrils i les Borges del Camp. Reus preveu que unes 20.000 persones passin pel cementiri durant aquests dies amb motiu de la festivitat de Tots Sants. Per facilitar l'accés a la ciutadania, l'Ajuntament ha habilitat 200 noves zones d'aparcament a l'entrada del cementiri i oferirà durant tot el dia de demà un bus llançadora que anirà i tornarà cada 15 minuts des de l'Avinguda Maria Fortuny. El cementiri s'omplirà demà per milers de persones que recordaran els seus difunts. Com és tradició per Tots Sants, hi haurà una visita institucional a les 11 del matí per retre homenatge a tots els difunts de la ciutat al Panteó dels Fills Il·lustres. L'acte anirà acompanyat per una actuació de música clàssica que la gent podrà escoltar fins a les 2 del migdia. La gran afluència de gent provoca que el cementiri hagi de prendre certes mesures per facilitar l'accés a la ciutadania. Per això el consistori ha incorporat un bus llançadora que farà viatges d'anada i tornada cada 15 minuts des de l'Avinguda Maria Fortuny fins al cementiri. A més, també s'ha habilitat un pàrquing gratuït provisional a l'entrada amb 200 noves places que estarà disponible fins al 4 de novembre. Al final el que pretenem és que tothom pugui arribar de manera còmoda i que disminuïm el trànsit pels laterals del cementiri, que era la ruta habitual en la qual ens movíem, i continua havent-hi una zona d'aparcament a la part nord del cementiri per a les persones amb dificultats de mobilitat, que tenen les seves tombes, les tombes dels seus familiars a la part nord, i que doncs, aparcar la porta realment els significaria caminar durant molts metres per l'interior, continua sent, però tendim a minimitzar-lo i a reduir-lo al mínim imprescindible. Una altra de les novetats és l'increment d'un a quatre vehicles elèctrics per moure's per l'interior del cementiri i la incorporació de nous lavabos a la zona nord. Tots Sants és un dia de record no només pels difunts enterrats, sinó també per totes aquelles persones que dipositen les cendres dels seus amics i familiars a la Font de les Cendres, inaugurada fa un parell d'anys al cementiri reusenc. És un fet més anònim, no és el mateix que veiem la tradició de la sepultura amb els avis, els rebesavis, és una altra manera, és un pensament diferent. Sí que passarà gent, però no és el mateix que una sepultura. La gent recorda els seus difunts, evidentment, i segurament si passen per aquí el record el tindran. Des dels serveis funeraris de Reus es preveu que el bon temps acompanyi en aquesta festivitat i que unes 20.000 persones visitin els seus difunts al cementiri de la ciutat. Els panellets i les castanyes són les grans protagonistes d'aquesta nit per la revetlla de Tots Sants. Durant aquests dies, moltes persones s'han apropat a les pastisseries a comprar el postres tradicional de la castanyada, que no obstant l'aparició d'altres tradicions estrangeres, es manté estable. Segons els pastissers, el panellet de pinyó se situa en la primera posició del rànquing dels més venuts. L'augment del preu del pinyó no ha estat cap inconvenient per totes aquelles persones que l'han comprat, tot i tenir un cost més elevat. Darrere seu se situen els panellets de rovell, de xocolata i de avellana del Baix Camp. Però si estem parlant de la venda de panellets a la pastisseria, està molt estacionada. És veritat que nosaltres, des de que fa 3 anys que hem canviat el sistema de fabricació, que fem el panellet amb un massapà cuit ja, amb punt de bola, així el mantenim tendre durant més temps i hem augmentat una mica les vendes. Algunes pastisseries opten per fusionar els panellets amb el Halloween, sobretot pels més menuts que viuen les dues festivitats per igual. Així doncs, amb la massa dels panellets han creat figures ambientades en la tradició d'origen celta. Sí, lògicament, hem d'estar al dia. I estar al dia vol dir estar al dia de les tendències. I com que ja tenim la pasta de massapà feta, amb el massapà cuit, doncs fem diferents figures i també fem el rovelló, fem la castanya i també amb les noves tendències que hi ha ara, que ens han vingut de fora, però si hem de fer alguna cosa referent al Halloween, doncs també ho fem. Des de fa dies, els carrers de la ciutat s'han omplert també de parades de castanyes que, tot i el bon clima que ens acompanya aquest any, han seguit la tradició. S'hi han vist moltes parades de col·lectius i de grups d'estudiants.
I com és habitual, cada primer de novembre, l'Orfeó Reusenc serà l'escenari d'una nova edició de la tradicional Rifa de la Confitura, una tradició molt nostrada que se celebra a l'entitat de forma pràcticament ininterrompuda des de fa un segle. Actualment també se celebra en dues entitats més, el Centre Amics de Reus i el Casal Despertaferro, que recupera la tradició. Precisament ahir, amb la coincidència de la Castanyada i el Pont de Tots Sants, el Bou de Reus va avançar l'acte. El Casal Despertaferro s'ha convertit de nou en el punt de trobada de tradició, atzar i dolços típics. Reus és de les poques ciutats catalanes que encara conserva la celebració de rifes de confitura per la Castanyada. Són diverses les entitats que organitzen aquest tipus d'acte en què l'atzar i la tradició es donen la mà. Una d'elles és el Bou de Reus, que ha escollit el Casal Despertaferro per cridar allò tan típic de... Vámona, vámona, vámona! El funcionament d'aquesta rifa és senzill. S'han de comprar participacions que valen un euro una participació o tres, dos euros, i s'ha d'apostar en un número. Llavors ja tenim una llista amb tots els números que estan a la bola i es fa el sorteig amb el tradicional va bola i llavors el número que surt correspon a un punt si t'ha tocat aquell, si havies apostat aquell número. Llavors els lots aquests es poden comprar amb els punts. La recompensa a la bona sort es tradueix en confitura, panellets i ampolles de vi. Enguany, a diferència d'altres edicions, els diners recaptats per l'entitat reusenca es destinaran a la caixa de resistència dels presos polítics. Els diners que recullen normalment en aquestes rifes es fan servir per algun projecte benèfic, alguna cosa així, i enguany la nostra va destinada a la caixa de resistència pels presos i represaliats d'aquests dies. Tot plegat en un ambient distès que obre la porta a continuar mantenint vives les tradicions catalanes i, concretament, les reusenques. Vinga, va, traiem bo. El Baix Camp continua molt per sota de la mitjana catalana pel que fa en reciclatge, mentre que el Priorat s'ha posicionat com la millor comarca de la demarcació. És el que s'extreu de l'informe de dades estadístiques de residus municipals del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, que s'ha presentat avui. S'ha de millorar. Aquesta ha estat la frase més repetida per Josep Maria Tos durant la presentació de les dades estadístiques de residus municipals a la demarcació de Tarragona. Malgrat que la recollida selectiva a les comarques del Camp de Tarragona s'ha incrementat en un 6,3%, situant-se en un 38% aquest 2018, encara es troba molt per sota del que estableix la Unió Europea per a l'any 2020, en què s'haurà d'assolir el 50%. En aquest sentit, Tos s'ha mostrat molt contundent amb els municipis de la demarcació que superen els 50.000 habitants. Les dues capitals del camp, del territori, Tarragona amb aquest 32% i Reus amb un 29%. Francament, millorables. Aquí s'hi ha de posar un esforç gran. Tot millora, excepte el camp i el baix camp, que haurem d'analitzar perquè fan menys recollida selectiva respecte a l'any 2017. Hem de veure què falla, què es produeix en aquesta reculada, quan haurem d'avançar i no recular. Tanmateix, Tos també destaca els mals resultats que han obtingut la majoria dels municipis turístics. Som un país turístic. Hem de fer recollides específiques a grans productors, hotels, bars, restaurants, no només de fracció orgànica, vidre, paper, cartró, envasos. Encara costa, encara ens trobem ciutats que això no existeix. I trobes realitats que 10 restaurants fan més brossa que tot el resta del municipi. Per tant, està clar que s'ha d'afrontar. D'altra banda, les comarques que se situen al nord de la demarcació són les que compten amb unes xifres de recollida selectiva més elevades, sent el Priorat la millor de totes amb un 59,5%. De fet, aquesta és l'única comarca del Camp de Tarragona que s'acosta a la mitjana desitjada pel que fa a la fracció orgànica. Excepte el Priorat, que s'acosta a la mitjana, l'òptim, desitjat, 176 quilos de fracció orgànica per habitant i any, la resta estem llunyíssim. Amb prou feines, algunes d'elles, no arribem ni al 10% de fracció orgànica. Per tant, estem molt lluny. Sense afrontar una bona recollida de la fracció orgànica, no arribarem als objectius comunitaris. És impossible. Tot s'ha mostrat molt contundent i ha assegurat que encara queda molt per fer i de manera urgent. Per aquest motiu, encomana als municipis elaborar plans locals per determinar quina és la millor manera d'incrementar la recollida selectiva en cadascun d'ells. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. En uns minuts tornarem amb els esports parlant dels equips de futbol americà de la comarca que estan a punt de començar la Lliga. No s'ho perdin. Fins ara.
El Reus Deportiu Miró té aquest dissabte una nova cita en competició regular. El Palafrugell visitarà el Palau d'Esports en la jornada número 7 de l'Hockey Lliga. Els del Baix Empordà són quarts a la classificació i només han perdut un partit en tota la temporada. El Reus, sense haver jugat encara contra el Barça, és vuitè a la classificació. S'ha acabat el Turmalet roig i negre? Tot apunta a que no. El Reus Deportiu Miró ja s'ha enfrontat aquest mes d'octubre a Alcaldes, partit que va acabar amb victòria, al Voltregà, amb qui van empatar, van guanyar el Dinan Quever francès i han firmat també les taules amb el Noia. Però ara toca rebre a un equip que està sorprenent i molt aquesta temporada, el Palafrugell. El balanç dels del Baix Empordà és de 3 partits guanyats, 2 empats i un maig perdut, uns resultats que els situen quarts a l'Hockey Lliga i que s'allunyen als del Reus. Amb un partit menys, els de Jordi Garcia són vuitens a la classificació. Crec que es veu que l'Hockey Lliga aquest any serà molt igualada, pots guanyar o perdre amb qualsevol equip i per això posa més emoció al futur amb el play-off, no? Com dius tu, esperem que les coses comencin a agafar el color que toca i que nosaltres comencem a estar a la part alta, que és el que volem. Qui no va posar les coses fàcils al Palafrugell, però, va ser el Liceo. En la visita dels catalans a Riazor, l'equip va encaixar un total de 13 gols i no en va marcar ni un. Viatjaran fins al Baix Camp amb l'objectiu de fer-se forts davant els canxets. Crec que aquests equips, en teoria, de la part baixa, quan venen aquí a Reus, doncs venen amb la il·lusió de poder guanyar el Reus Deportiu, venen a fer el seu partit, i nosaltres ho sabem, però al final et posen les coses difícils i, com pot ser el dia del Voltregà, si no tens el dia de cara a porteria, doncs acabes patint més del compte. El maig es disputarà dissabte a partir de les 9 del vespre i no serà la setmana vinent quan es jugui el Clàssic, sinó el dimarts 3 de desembre. Per fi, culers i roig i negres s'han posat d'acord amb la data del maig. El futbol americà és l'única disciplina de la comarca que encara no ha començat la Lliga, però ja queda poc perquè la pilota ovalada comenci a rodar. Tant pel Reus Imperials com el Riudoms Rebels disputaran el primer partit de l'any aquest cap de setmana. Els de la capital del Baix Camp van visitar dilluns el programa d'esports d'aquesta casa per explicar com preparen la nova temporada. La Lliga Catalana de Futbol Americà arrenca aquest dissabte a partir de les 4 de la tarda. Els Riudoms Rebels seran els encarregats de protagonitzar el partit inaugural d'aquesta primera jornada, rebent a casa els gironins Ducs. Els Reus Imperials jugaran contra els Bocs, el seu primer duel, diumenge al camp de futbol municipal Redis, a partir de 11:45 del migdia. L'espectacle està assegurat amb tots dos conjunts, tot i que els resultats de l'any passat no van ser els esperats per ningú. Els de la capital del Baix Camp no es marquen cap límit en competició i se centren majoritàriament en fer gran la base. Com a objectiu primordial és lluitar per tot. Sempre des de Reus Imperials, des de tots els anys que fa que jugo, l'objectiu sempre ha sigut tenir millor equip o tenir pitjor equip, anar a lluitar per tot. Després, el que aconseguim s'haurà de valorar, depèn si podem quedar per sota la taula i havent deixat molts bons resultats o haver quedat per damunt i deixar molts dolents resultats. Els verd i blancs mantenen l'equip cadet i el Flac continua sent la fortalesa de la Pedrera. Així i tot, no han pogut complir l'objectiu de crear un equip sènior femení, ja que no s'han inscrit suficients noies per a formar una plantilla completa. L'escola ha crescut molt més. Aquest any, l'any passat, només anàvem amb el cadet. Aquest any ja tenim cadet júnior i tenim dos o tres nois encara penjats amb un sub-13, però bueno, estem a veure si podem fer un altre equipet de sub-13 per poder organitzar. La diversió està assegurada per a tots aquells que visitin el Mas de Tallapedra aquesta temporada. Els Imperials garanteixen espectacle al camp de batalla, música per a tots els gustos, cheerleaders i la possibilitat de seguir els partits via streaming. El titellaire Arnau Colom porta més de 12 anys dedicant-se als espectacles culturals. Han parlat amb ell i aquest és un petit tast de l'entrevista que es podrà veure sencera aquest vespre al programa Avui Cambrils. Jo sóc l'Arnau Colom i em dedico des de fa uns 12-13 anys al món dels espectacles de titelles. Construeixo els titelles i després en fem els espectacles. Amb l'anterior companyia, que hem estat uns 10-11 anys, teníem la seu a Albinyana, al Baix Penedès. Llavors teníem el taller i tot ho teníem allà. I des de fa uns 4-5 anys, més o menys coincidint amb la vida de l'última companyia que he creat jo, el Matito, doncs sí, estic en aquest taller on construeixo assajos. El Matito és un personatge que el vaig crear fa uns quants anys i munto espectacles on ell sempre és el protagonista.
jo sempre sóc el titellaire que el manipula, però sí que li canvio la història i els col·laboradors. Tatesca és un personatge molt petit, però que té molta energia i ha tingut la capacitat d'ajuntar gent de moltes edats, de moltes disciplines diferents, i això també és una mica la meva motivació d'ajuntar sempre moltíssima gent en un projecte molt concret, però que el pugui manipular molta gent. La gent que no coneix molt el sector s'estranya que es pugui viure d'això. Hi ha una visió massa infantilitzada dels titelles, que això ve donat, no sé, per una tradició on sempre era com un entreteniment pels nens, però amb els titelles també pots explicar moltes coses i moltes realitats, i es pot transposar el llenguatge dels titelles perfectament amb discursos per adults. I amb les millors imatges de la setmana acabem l'informatiu. Nosaltres hi tornem dilluns a partir de les 2 del migdia amb més notícies. Fins llavors poden seguir el resum de la setmana o seguir-nos també a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que passin una feliç castanyada. Repsol t'ofereix el temps. Temps tranquil sense canvis avui dijous i demà divendres, sense el risc de ruixats i amb un cel força assolellat. Les temperatures baixaran entre 2 i 3 graus a finals del cap de setmana, però mantindrem bonança durant el dia i fresca a primeres i últimes hores. El vent bufarà entre feble i moderat de component sud amb cops entre 10 i 30 km/h.